Hi ha molta biografia sobre la batalla de l'Ebre, però la majoria són manuals d'història d'una de les batalles més dures i decisives de la Guerra Civil. La historiadora Assumpta Montellà trobava a faltar la visió més personal i humana dels nois soldats que tan sols amb 17 anys van haver d'anar a la guerra. He anat a buscar sempre aquests nois que m'expliquessin la batalla a peu de trinxera. Les pors, l'esperança, la desesperança, el terror, el veure que potser no tornaríem mai més, com van viure ells la batalla, aquelles ordres que a vegades eren contradictòries des de la seva visió de soldat, clar, hi havia coses que no en tenien. D'aquesta investigació n'ha sorgit el llibre 115 dies a l'Ebre, amb el testimoni de set soldats de la lleva del biberó que mai abans havien agafat una escopeta. Però és clar, és que d'entrada els fan fer instrucció i els hi donen pals d'escombra o, o, fusells de fusta, perquè com que les armes també anaven escasses, doncs per què emplear-les amb ells, que no saben fer res? però llavors la, la incongruència és que els envien a la primera línia de xoc. Cardedeu és molt present al llibre, ja que dos dels testimonis són biberons residents actualment a Cardedeu.